arribat a Tots Sants. I per Tots Sants, castanyes i cargols amb banyes! Hola, nens i nenes de l'escola SEAT. Aquest any, amb la Covid, no puc venir a portar-vos castanyes a l'escola. Però per això he pensat fer-vos aquest vídeo des de la muntanya. Passeu un bon dia de castanyada i canteu molt la meva cançó. Molts petons i fins l'any que ve. Adéu-siau! Una parada de la ciutat.